És mateix el nostre esperit, contorbat per la tribulació, cerca de nou la calma ordenant les passions agitades i la confusió dels pensaments. Passen els temors, passa la ira, el judici torçat se rectifica, moltes resolucions tornen endarrere i el fonamental impuls que regeix la vida suaument avança, segur de son poder, vers aquell fi de bé que és el seu nord i no pot fallar. Llavors, serenament, ve la pregunta que porta al darrere el bon propòsit. Què ha sigut, això? I com ha estat? I per què? I què cal fer? Així ens trobem ara. I no ha calgut menys temps que aquest. Tan forta fou la sotregada. Que no veieu que el que ens manca és l'amor? Mancança horrible, però és això. Això que en el descontent de la vida és odi, i en el content egoisme. Tot plegat, lo mateix. Falta d'amor. I l'amor és el primer perquè social, i el regenerador d'organismes, i la potència, l'única. Sense això tot serà en va. Més, com cobrar-lo? Jo us ho diré, en el dolor que vinga. Catalunya, Barcelona, has de patir molt si vols salvar-te. Has d'acceptar les bombes i el dol i el robo i l'incendi, la guerra, la pobresa, la humiliació i les llàgrimes, moltes llàgrimes. Fins que del fons del teu sanglotar salti la guspira que t'abrandi el cor en un amor qualsevol. Jo no sé ara en quin, però en essent amor tots són iguals. Tot amor és valentia, potència, creació i virtut social. Sols amb ell s'apasten els pobles i sols en el dolor podràs trobar-lo. Qui no pateix no pot dir ben bé que estimi. I ai d'aquell que pateix sense l'amor. Cerca l'amor en ton dolor, Barcelona. I qui no hi vulgui ser en això, que se'n vagi. I si al capdavall resultés que ens n'havíem anat tots, al mirar Barcelona deserta, Catalunya desolada, qualsevol viatger podria dir: aquí hi hagué potser una gran població, però per cert que mai hi ha hagut un poble. Algunes nobles veus que aquí mateix s'han alçat i altres que n'he sentit per altra banda m'han demostrat que a Barcelona hi ha voluntat d'amor. Més en totes aquestes veus, així com en algunes menys amoroses un xic iròniques que també he sentit, i batega o apareix clarament en un to o altre aquesta pregunta: i quin ha d'ésser l'objecte del nostre amor redemptor de la ciutat? Jo diria el que el cor us diga en cada moment. I quan tristament presento que més d'una hauria de respondre'm, és que en aquest moment el cor no diu res. El cor no vos diu res ara, mentre estan fusellant gent a Montjuïc, solament perquè en ella s'ha manifestat amb més claredat aquest mal que és el de tots nosaltres? El cor no vos diu anar a demanar perdó a genollons, si convé, i els més ofesos els primers, per aquests germans nostres en desamor que volien aterrar per odi aquesta mateixa ciutat que nosaltres els deixàrem abandonada per egoisme? Estem en paus, doncs, i ells han de pagar la pena només perquè la seva acció cau dintre un còmic, mentre la nostra inacció és tan baixa que ja no pot caure enlloc. Aneu a demanar perdó per ells a la justícia humana, que serà demanar-ne per vosaltres mateixos a la divina, davant de la qual sou potser més culpables que ells mateixos. Com us podeu estar així tranquils a casa vostra i en els vostres cafès sabent que un dia el bon solet del dematí, allà dalt, a Montjuïc,
Trauran del castell un home lligat i el passaran per davant del cel i del món i del mar i del port que trafiqueja i de la ciutat que s'aixeca indiferenta. I a poc a poc, ben a poc, perquè no s'hagi d'esperar, el portaran a un racó del fosso i allí, quan toqui l'hora, aquell home, aquella obra magna de Déu en cos i ànima, viu en totes les potències i sentits, amb aquest mateix afany de vida que teniu vosaltres, s'agenollarà de cara a un mur i li ficaran quatre bales al cap i el faran, i ell farà un salt i caurà mort com un conill. Ell, que era un home tan home com vosaltres, potser més que vosaltres. I això ara ja ha passat tres vegades i no hem dit res. I ha de tornar a passar no sé quantes. Com us podeu estar a casa vostra i asseu-vos a taula voltants de fills i posau-vos al llit amb la muller i atendre vostres negocis i que aquesta visió no us posi al davant i no us duï el mos de pa amb la gola i no us glaci el petó als llavis i no us privi d'atendre a tota altra cosa que no sigui ella. El rei que pot perdonar, els seus ministres que poden aconsellar-li el perdó, els jutges que poden temperar la justícia amb la pietat, perdó pels condemnats a mort de Barcelona, caritat per tots. I bella cosa fora que comencessin els més ofesos. I llavors m'assaltà el pensament, el sentiment de que la missa sempre hauria d'oir-se així, tremolant. I m'ha semblat que després d'oferir el sacrifici, el capellà s'agirava de cara a la gent que anaven entrant encara pel portal sense porta, la gent del carrer, corpresos al passar de veure el descobert la celebració del Sant Misteri i aturant-se encantats. El capellà, dic, s'agirava i deia, cridant a la gentada: entreu, entreu, la porta és ben oberta. Vosaltres mateixos us l'heu oberta amb el foc i el ferro de l'odi. I ara heus aquí que trobeu a dintre el misteri més gran de l'amor redimit. Destruint l'Iglésia, heu restaurat la Iglésia, la que es fundà per vosaltres, els pobres, els oprimits, els desesperats. I com ara la veieu tancada, enriquida per dintre, emparada pels que hi venien a dormir el seu cor en la pau de les tenebres, vosaltres, amb la vostra pobresa i la vostra rebel·lió i la vostra desesperació, n'heu embestit la porta. I en els murs tan ferms heu obert la bretxa i us l'heu reconquistada. I a nosaltres, els seus ministres, heu tornat amb la persecució l'antiga dignitat i a la nostra paraula l'eficàcia amb la vostra blasfèmia i el misteri de la sang, una virtut ja quasi desconeguda amb la sang nova que s'ha vessat en la lluita. Que és estrany. El foc ha construït, la blasfèmia ha purificat, l'odi al Crist ha reinstaurat el Crist en sa casa. Aneu-hi entrant, aneu-hi entrant, aquí el trobareu, com encara no el coneixíeu, com ell és en vida i veritat, com ell vol ésser conegut per tots i sobretot per vosaltres. Ara us han cremat l'Iglésia, perdoneu-vos, perquè d'ell sí que pot ben dir-se que no saben el que fan i que de no saber-ho no en tenen pas tota la culpa. Feu que ho sàpiguen. Els doctors de la Iglésia han de dir com, però feu que ho sàpiguen. I ja que ells, amb el foc i el ferro i la blasfèmia, han violat el sant recinte, no torneu a tancar-lo, sinó crideu-los a ell, tal com ells se l'han obert, omplint-lo de runes i de sang i de dolor. No reedifiqueu les runes, no n'esborreu la sang, no poseu bàlsam al dolor, perquè no hi ha millor esquer ni engranall per atreure els mals contents i els que pateixen, els dolents, si els voleu dir dolents. Que no sé si heu pensat bé lo just que és el doble sentit d'aquesta paraula que té per tot arreu el dolor.